Molt bon dia a tothom. Com cada any, per aquestes fetges, des de l'alcaldia de l'Ajuntament de Roquetes, m'adreço a totes i tots vostès per tal de, en primer lloc, felicitar-los aquestes festes de Nadal, unes festes molt familiars que normalment serveixen per a retrobar-se la família, la que està a prop, però també la que està més lluny, i també, a més de felicitar-los aquestes festes de Nadal, desitjar-los que l'any 2022, l'any nou, sigui molt més millor que aquesta. Un any que ens torna igual que l'any passat, amb una pandèmia que no s'acaba d'acabar i que últimament, o en aquests últims dies o setmanes, veiem com fins i tot se torna a incrementar. Per tant, i segurament que repetint el de l'any passat, els he de demanar que siguin molt prudents, que celebren evidentment les festes, però que siguin molt prudents a l'hora de fer l'intercanvi social amb familiars, amb amigues o amics, per tal d'evitar que puguin contagiar-se d'aquest virus que va evolucionant, però que un dia o un altre tots els científics que tenim i que estan treballant per a evitar-ho puguin ja aconseguir realment les vacunes necessàries per així fer-ho. És evident que la gent que s'ha vacunat, totes aquelles persones que ja ens hem vacunat, tenim una protecció, però aquesta protecció no és al 100%. Per tant, cal seguir mantenint les mesures de seguretat, com puguen ser la mascareta quan hi ha un intercanvi social, i rentar-se les mans, guardar la distància i evitar aquells llocs on la relació social pugui ser tan propera que pugui portar a aquest contagi. Dit això, també no només han de ser notícies dolentes les que tenim, si féssim un resum d'aquest any 2021 al nostre municipi, sinó que també cal dir que s'ha treballat molt intensament, està havent una transformació en molts espais públics de la nostra ciutat, en molts espais públics del nostre municipi. Aquest any hem pogut dur a terme tota una sèrie d'inversions que en anys anteriors no s'havien pogut fer, i també vull dir que de cara al 2022 aquestes inversions continuaran, algunes perquè no han tingut temps material de fer-les en aquest 2021, per tant continuaran duent-se a terme 2022, i també algunes que ja hem programat i pressupostat per al 2022, que són obres importants al nucli urbà tant de Roquetes com de la Raval de Cristo. Per tant, el meu missatge és optimista, és un missatge de valorar l'actual situació que tenim, una situació difícil, difícil des del punt de vista de la salut, però també difícil des del punt de vista econòmic, sobretot en molts de les empreses vinculades a diferents sectors que pateixen més que altres aquestes restriccions que ens obliguen a dur a terme per a evitar el contagi del Covid-19. Amb les variants que anem coneixent, com és l'última que ha sortit. Per tant, el missatge d'optimisme, en el sentit de que estic convençut de que guanyarem en aquesta pandèmia, que en temps guanyarem aquesta pandèmia, i que també en les inversions previstes el municipi de Roquetes està tenint i tindrà una transformació important en molts dels seus espais més coneguts o més utilitzats. Per tant, roqueteres i roqueteros, només em queda desitjar-vos, com he dit al principi, molt bones festes de Nadal, que tingueu un millor any 2022 i sobretot, cuideu-vos i que tingueu molta salut per a poder disfrutar de totes aquestes millores que a Roquetes es duran a terme.